Des d'Esquerra Unida hem de fer èmfasi en l'educació pública, la que dona igualtat d'oportunitats reals per a tots. La línia privada i privada concertada no és algo que siga gestionable o defensable des de les institucions. Des de l'Ajuntament volem que en educació se dedique més quantitat de diners, que s'aprofiten i se donen més serveis als ciutadans, que les infraestructures públiques estiguen utilitzades. Volem que s'augmenti l'oferta de formació professional, cicles de grau mitjà, cicles de grau superior i formació professional bàsica, per a que els nostres joves tinguin una oferta al poble. Que també se puguen oferir altres estudis com Escola Oficial d'Idiomes i que l'Escola de Persones Adultes tinga unes instal·lacions pròpies i dignes.